parlo del Tisner perquè és el Tisner. I el Tisner sempre és Tisner. Però eternament, eternament, i de totes les maneres i façanes. Però en aquest cas s'ha de donar, jo crec, una petita nota del que ha significat i significa la Dalí, doncs, tota la seva trajectòria intel·lectual com a ninotaire, com a pintor i excel·lent dibuixant que vi que realment donava doncs, una dimensió nova. I a més ell també es va dedicar a la part de la literatura i en fi, i sobretot es va dedicar a viure. Per ficar a viure perquè amb ell, la manera que tens de recordar-lo, és amb aquella vivacitat vital en la qual rebia les coses, se'n reia de la tristesa i anava al món del que pot anar una persona. És clar, davant d'una exuberància tal, d'un personatge tan íntim i tan entranyable, sabem que el millor és trucar el dos, és agafar doncs, les coses per on s'han d'agafar i a partir d'aquí, aleshores, tothom li pot dir el que vulgui. Moltes gràcies.